Benvinguts al nostre canal. Seguim la sèrie al voltant de Krishna. El lliurament d'avui està dedicat a la naturalesa de l'ànima. El cos té una ànima o l'ànima té un cos? En aquest vídeo explorarem la naturalesa de l'ànima i del cos segons els ensenyaments espirituals del Bhagavad Gita. En el capítol 2 del Bhagavad Gita, Krishna ens diu que l'ànima és una cosa sorprenent, incomprensible per a molts. Cadascun de nosaltres és una partícula microscòpica d'eixe sol espiritual que és Krishna i, com ell, tenim forma espiritual eterna i plena de felicitat, relacionada amb Déu. L'autorealització implica recobrar eixa relació que ara hem oblidat, afegits d'amnèsia espiritual. La nostra autèntica identitat no és el cos, sinó l'ànima, la força vital que resideix en el cor. El cos és una màquina complexa, i l'ànima experimenta el món a través del cablejat dels sentits, la ment, la intel·ligència i l'ego. Nosaltres, l'ànima, som testimonis del canvi, infantesa, joventut, maduresa, vellesa i mort. I no obstant això, el nostre sentit de la identitat no canvia. El cos envelleix, però nosaltres, l'ànima immutable, seguim iguals. El Bhagavad Gita aclareix que els coneixedors de la veritat conclouen que l'ànima és eterna, mentre que el cos és efímer. Malgrat els avanços de la ciència, la consciència continua sent un misteri. Niels Bohr, el Nobel de Física, va afirmar que la física no pot explicar la consciència, un símptoma de l'ànima, a pesar que sabem de la seva existència. Tots els éssers vius, plantes, animals o humans, posseeixen consciència i la manifesten en diversos graus. La consciència no sorgeix de la matèria, sinó que és un símptoma de l'ànima que pertany a l'àmbit de la realitat espiritual. Per molt que ho intenten, els científics no poden crear vida en un laboratori mesclant substàncies químiques inertes. La consciència, el sentit de jo soc, no pot ser replicada per cap màquina. Com a ànimes no som cossos materials, sinó éssers espirituals amb les nostres pròpies qualitats, felicitat, coneixement, eternitat. La tristesa, la ignorància i la mort són antinaturals per a nosaltres i per això ens rebel·lem contra aquestes experiències en aquest món. La mort és simplement la partida de l'ànima d'aquest cos. La nostra verdadera realització consisteix a redescobrir la nostra relació amb Krishna i servir-li amorosament. És en el Bhakti Yoga on podem despertar a la nostra identitat espiritual i viure en plenitud. Malgrat els molts obstacles que el món ens posa, posseïm una certa llibertat. Tenim l'opció d'estimar i servir a Krishna o de viure separats d'ell en el món material. El Bhakti Yoga ens ajuda a despertar l'ànima dormida, a curar-se de l'amnèsia, descobrir el nostre amor per Déu i viure una vida plena de propòsit. Despertar la nostra consciència espiritual significa redescobrir la nostra identitat eterna. Som ànimes immortals i el nostre destí final és la plenitud en la unió amorosa amb Krishna.
Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge cap al descobriment de l'ànima i el seu propòsit. Estàs llest per a redescobrir qui eres realment?